Els diaris de la Carlota em permeten documentar-me molt sobre temes que m'interessen. I per tant, després la dificultat és triar de tota la informació que tens què poses i què no poses, perquè clar, no pots posar-ho tot i a més has de posar informació que pugui interessar també a la gent jove. Per escriure un diari de la Carlota no només llegeixo, per exemple vaig llegir testimonis de dones que quan van ser noies, quan eren noies van arribar aquí, per exemple la Najat. A mi em va interessar molt, noia, què vols que et digui? Em va interessar moltíssim el teu llibre, Jo també soc catalana, no? És així el títol. Em va interessar molt el seu llibre, em vaig llegir d'altres, que per cert, vull fer un parèntesi, tenia moltes ganes que la Najat em presentés aquest llibre perquè quan ella va guanyar el Premi Ramon Llull amb l'últim patriarca, jo no la coneixia de res, però jo era membre del jurat i em va agradar moltíssim el llibre i jo el vaig votar. Després, quan ella ja havia guanyat el premi, parlàvem amb els membres del jurat, quan ja havíem votat i havíem decidit que aquell era el llibre que guanyava, i hi havia, tot eren homes, quasi menys dues dones, i els homes deien, són senyors molt coneguts, deien que aquesta noia... Sí, dic que no els podeu trobar de seguida, qui són. Deien, clar, aquesta noia és que ve d'una cultura que és molt masclista, i jo els deia que no, macos, que aquesta noia ve de la mateixa cultura que nosaltres, igual que sigui el Marroc, com que sigui aquí. El que li passa a aquesta noia, o el que passa en aquest llibre, és exactament el que ens ha passat a les dones aquí. Apa, un massacrar, em deia. Però sí, és exactament el mateix. I després, jo crec que la Najat se'n deuen recordar, jo vaig fer un article, una petita ressenya en un diari, explicant això, que no hi havia tanta diferència, que no és que ella parlés d'un patriarcat que nosaltres no sabíem ni què era, sinó que ella parla d'un patriarcat que és exactament el mateix que vivim nosaltres. El que passa que el nostre està ja una mica més passat per uns pinzells que el deixen com si fos més modernet, però encara tenim moltes coses. És a dir, que jo tinc moltes coses en comú, malgrat la diferència d'edat i malgrat la diferència de país d'origen, amb la Najat. Malgrat que els senyors del jurat pensaven que no, que això que escrivia ella només ho podia escriure perquè era d'origen marroquí. O sigui, jo tenia moltes ganes que la Najat estigués en aquesta presentació.